Com esteu? Al centre de la setmana el temps serà més estable i més tranquil, amb predomini del sol i, en tot cas, aquest dimecres de matinada encara amb algunes nevades al vessant nord del Pirineu que aniran desapareixent. També ruixats irregulars a Mallorca i a Menorca encara, però també en tendència a cada cop ser menys protagonistes. De cara a dijous, predomini del sol, ben pocs núvols i, en tot cas, esperem el pas d'una altra perturbació, això sí, entre divendres i dissabte. L'anticicló de moment no arriba i, per tant, l'inici del cap de setmana pot estar marcat altre cop per pluges i nevades, sobretot dissabte, nevades que seran en cota de neu més alta, però que podria situar-se fins i tot puntualment altre cop per sota dels 1.000 metres i, per tant, arribar al fons d'algunes valls del Pirineu aquesta nevada de dissabte. Ho anirem seguint, encara és aviat. De cara a diumenge i dilluns, el temps es planteja més variable, canviant, amb ruixats més irregulars. Ens ho mirem amb tema de la probabilitat que se superin els 5 litres per metre quadrat i fixeu-vos que és sobretot al Pirineu, en punts de la Catalunya central, on poden ser una mica més destacables les possibilitats de ruixats de cara a diumenge i dilluns. I, en tot cas, sembla que de cara al centre de Setmana Santa podríem tenir un temps ja més tranquil en conjunt, fins i tot també en sectors de muntanya. És molt aviat encara per saber què passarà a la segona part de Setmana Santa. Pel que fa a les temperatures, a curt termini encara esperem més fred. Aquest dimecres serà un dia de temperatures més baixes al migdia i també la nit de dimecres a dijous serà la més freda d'aquest episodi i, per tant, la que comportarà més glaçades. Atents a temperatures que poden arribar a baixar puntualment fins als 4-5 sota zero en sectors de la Catalunya central, del Prepirineu i encara per sota d'aquest valor també al Pirineu. A partir d'aquí, pujada dels termòmetres de cara a dijous i sobretot de cara a divendres, però començarem el cap de setmana altre cop amb un descens de la temperatura i, per tant, no ens acabarem de desfer d'aquesta sensació més d'hivern que no pas de primavera en l'inici de Setmana Santa. En tot cas, potser de cara a dimarts i dimecres sí que tinguem temperatures ja una mica més de caràcter primaveral. I pel que fa al vent, encara aquest dimecres serà protagonista, tant el mestral com sobretot la tramuntana a l'Empordà i també a Menorca, ventades que duraran encara tot aquest dimecres i que, en tot cas, aniran perdent força de cara a dijous. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.